Venim expressament a Salt perquè és una de les poblacions on més s'ha parlat i on més afecta un dels temes que portem. Hem centrat la campanya del Teu dret és bàsic en 3 drets que considerem que són bàsics, que estem parlant de l'aigua, estem parlant de l'energia i estem parlant del transport. Entenem que en aquest país el que està passant és una privatització d'alguns d'aquests drets, per exemple el de l'aigua, la venda d'ATL, i el tema de l'energia, que afecta a multitud de famílies que en aquests moments tenen recursos molt escassos per poder fer front, per exemple, a l'hivern, que per sort l'estem acabant, i que estem veient com les multinacionals i alguns oligopolis del país estan no només ajudant a que les persones, els ciutadans, exerceixin aquest dret, sinó el que estan fent és un negoci vergonyós amb aquest dret, amb beneficis caiguts del cel. Beneficis caiguts del cel perquè són ells els que acaben marcant el preu i, a més de marcar el preu, estan utilitzant l'energia amb unes, per exemple, centrals nuclears que estan completament amortitzades i que els hi produeixen enormes beneficis. Nosaltres entenem que aquests drets han de ser, que tal com diem en la campanya, bàsics per la població. Nosaltres entenem que ningú ha de poder quedar-se sense energia, sense aigua a casa seva si no té possibilitats de pagar-la, i per tant entenem que les administracions públiques han de fer front a poder regular la situació perquè no hi hagi una estafa com la que s'està produint, especialment en el tema de l'aigua. El que expliquen aquests fulletons no només expliquen per què diem que és un dret, quina és la situació, sinó què han estat fent determinats partits polítics respecte d'aquests 3 drets que estem dient, quines són les actuacions que portem nosaltres i el que és més important per la gent, què és el que poden fer per poder fer respectar cadascun d'aquests drets. Els aconsellem, entre altres coses, que si tenen denúncies a fer, entrin a la nostra pàgina web titulada Jo faig política, que va morir fa uns mesos, en la que poden no només preguntar, sinó presentar-nos denúncies que nosaltres tramitarem, ens comprometem a tramitar, tant el que són els municipis, per exemple el de Salt, però també el Parlament de Catalunya, també el Congrés dels Diputats i també el Parlament Europeu. Tenim uns drets que són bàsics, tenim uns drets que considerem que no han d'estar sotmesos al mercadeig i tenim una societat amb una política que ha estat afavorint aquest mercadeig amb els nostres drets. Recordeu que van celebrar un ple específic al Parlament de Catalunya sobre pobresa. En aquest ple específic sobre pobresa nosaltres vam convidar totes les entitats que treballen al voltant de persones, ciutadans i ciutadanes amb dificultats. Seguim treballant-hi. El ple es va celebrar amb unes conclusions descafeinades, diria jo, però nosaltres seguim treballant en totes aquestes entitats perquè seguirem fent propostes. La primera que caurà en el Parlament, que entrarà dins del Parlament per debatre, és la iniciativa legislativa popular sobre la renda garantida de ciutadania. Té relació absoluta amb això que estem defensant avui, perquè estem parlant de que la conculcació d'aquests drets situen a les persones en una situació de pobresa que en una societat com la nostra, que té els drets que té, no hauríem de poder permetre. Per tant, seguirem treballant també en el Parlament en aquest sentit.